Després de 2 mesos a la baixa, l'atur a Terrassa torna a pujar. Ho fa de manera molt suau en un 0,3%, amb 74 persones més a les llistes de l'OTG. Avui, doncs, hi ha a la ciutat 22.681 persones sense feina. Això dona una taxa d'atur del 20,12%. Un de cada 5 terrassencs en edat de treballar no té feina. El darrer any el nombre d'aturats ha baixat en 1.832, un 7,5%. A Sabadell, en canvi, l'atur ha baixat a l'abril. Ho ha fet en un 1,1%. 19.556 sabadellencs no tenen feina. També ha millorat la situació laboral a altres grans ciutats com Sant Cugat, Rubí o Cerdanyola. Al conjunt del Vallès Occidental, l'atur continua baixant des del gener. L'abril es tanca amb 80.863 persones que no tenen feina, 557 menys que el març i amb un 0,7% de descens. La taxa d'atur a la comarca és del 17,13%. En els darrers 12 mesos, al Vallès Occidental hi ha 6.687 desocupats menys, amb una disminució del 7,6%. Són els 51 alumnes de 6è de l'Escola Ramón y Cajal. Formen part dels 2.147 estudiants terrassencs que aquest dimarts i dimecres fan la prova de competències bàsiques. S'avalua el nivell assolit de català, castellà, llengua estrangera i matemàtiques abans de passar a l'ESO. A tot Catalunya participen més de 72.000 nois i noies. L'examen, que es fa per 6è any consecutiu, ha començat amb la prova de català. Inclou un dictat d'un text de Sebastià Sorribas i preguntes de comprensió sobre dos fragments més, Moby Dick i un article periodístic de Raül García titulat El futur de la robòtica. L'alumnat també ha hagut de descriure un robot i explicar per què serveix. A segona hora del matí s'avalua el nivell de matemàtiques. La novetat d'aquesta edició és que s'afegeix un full adjunt per respondre les preguntes tancades. Per omplir el full de respostes, els alumnes disposen d'un quart d'hora més per fer la prova. En total, 75 minuts. El nou mètode s'adapta al d'altres països europeus i comunitats autònomes i d'aquesta manera els exàmens es podran corregir de forma més ràpida a través d'un lector òptic. Es calcula que s'estalviaran uns 100.000 euros. Fins ara el dispositiu costava més d'1,1 milions d'euros. Mestres i alumnes, però, consideren que afegeix una dificultat a la prova. Lia una mica, perquè a vegades no veus bé les línies, bueno, una mica liant. Jo primer me l'he marcat en el full, en el quadernet, i després l'he passat, però una mica complicat perquè és perdre el temps. És temps que tu pots repassar el que has escrit. Els exàmens introdueixen canvis gairebé cada edició. L'any passat va ser l'avaluació de l'expressió escrita en llengua estrangera i es van incorporar 4 nivells d'avaluació de cada competència: alt, mitjà alt, mitjà baix i baix. L'objectiu és acostar-se als resultats de les proves PISA. Formació dual. Aquesta és l'aposta de l'Escola Salesians Terrassa pel proper curs acadèmic 2014-2015. Amb una sèrie de convenis amb empreses del sector elèctric i mecànic, els alumnes, a més de poder fer pràctiques professionals allà, podran convalidar part dels aprenentatges amb la feina que estan fent a l'empresa. A més, podran treballar amb tecnologia més adequada a la realitat actual i amb mètodes de producció realistes i adequats al món laboral. Els cicles professionals en els que s'oferirà aquest nou mètode són els d'electricitat i mecànica. L'implantació del nou model requereix un procés de reelaboració de currículums i de contractes amb empreses. La idea és que a curt termini els cicles que ofereix Salesians Terrassa siguin de formació dual. Els cicles formatius ja d'entrada són cicles molt pràctics, són molt adreçats a preparar en les competències professionals d'un ofici concret. Llavors, tot l'aprenentatge es fa molt en el taller, molt des de la pràctica. La part teòrica sempre és aquella necessària per poder després executar la part pràctica i, per tant, és moltes hores d'estar exercitant el que serà el teu ofici en el futur. I, per tant, durant 2 anys que dura un cicle formatiu, o un en el cas de comerç, els alumnes estan practicant realísticament el que es trobaran al seu lloc de feina.
A més, Salesians Terrassa ha constituït recentment el Consell Assessor d'Empreses, integrat per persones que ajudaran en les decisions que haurà de prendre el centre en temes que afectin a la formació dual. Alguns dels integrants d'aquest consell són empreses del camp mecànic i elèctric, l'Ajuntament a través del Consell de la Formació Professional i el Departament d'Ensenyament a través del responsable dels serveis territorials del Vallès. Aquest nou consell i Salesians Terrassa volen treballar en una formació professional que es caracteritzi pel treball conjunt entre el centre i les empreses. La Fundació contra el Càncer, FEFOC i l'Escola Internacional d'Oncologia premia el músic i compositor Manolo García i l'estudiant de batxillerat artístic Mercè Estapé. L'ex-cantant de L'Último de la Fila, que ha criticat les retallades en sanitat, se li reconeix la seva col·laboració desinteressada amb la Fundació, mentre que Estapé, els seus dissenys han servit per il·lustrar material de l'entitat. Malalties greus, malalties urgents, i no, vingui d'aquí tres mesos, vingui. Clar, això és una angústia molt gran, és un patir molt gran. Llavors, són qüestions vitals, perquè és la vida, no hi ha res més. Hi ha molts estigmes contra el càncer i m'ha agradat formar part d'això, de l'erradicació d'aquests estigmes. I a més dibuixant, que per mi, bueno, dibuixar és molt important, és com respirar, jo necessito dibuixar cada dia i m'agrada molt i bueno, m'alegra que reconegui el que més m'agrada fer. Aquest dilluns la FEFOC i l'Escola Internacional d'Oncologia han celebrat al Casal Cívic de Can Aurell la tercera edició de l'entrega de plaques en reconeixement a les ajudes desinteressades més destacades que han rebut últimament. Aquest any la FEFOC ha estat escollida la representant a Espanya de la Societat Internacional d'Oncogeriatria pel seu treball en l'àmbit del càncer. Hem fet un estudi molt important que demostra tota una sèrie de creences errònies, com creure que s'encomana, creure que el càncer és un càstig, tenir una actitud molt pessimista, que no val la pena rebre tractament, que no val la pena deixar de fumar, que no val la pena una sèrie de canvis en els estils de vida, i aquest treball el vam presentar i m'han fet a mi representant a l'estat espanyol d'aquesta societat. L'acte ha comptat amb la conferència del cap d'estudis del Conservatori del Liceu de Barcelona, Víctor Estapé, que ha parlat dels grans compositors que han patit càncer. L'alcalde de Terrassa, que ha tancat l'acte, ha recordat el rigor científic de la família Estapé al capdavant de la Fundació i de l'esperança que imparteixen a tots els afectats per la malaltia. Un creixement de més d'un 15% aquest any i arribar a uns ingressos totals d'uns 10,5 milions d'euros per la seva activitat operativa. Aquestes són les previsions de la Fundació Antiga Caixa Terrassa per aquest any. A més, la Fundació ha pressupostat uns ingressos addicionals al voltant de 3,5 milions d'euros en concepte de subvencions i patrocinis, situant el volum total d'ingressos en uns 14 milions d'euros. Com a resultat d'aquest creixement, la Fundació Antiga Caixa Terrassa obtindria una disminució significativa del dèficit, que el tancament de l'exercici es situaria en uns 450.000 euros, un 30% inferior al registrat el 2013. Actualment, l'entitat es troba treballant perquè en el termini dels dos propers anys s'aconsegueixi l'equilibri en els comptes per la continuïtat en la millora dels ingressos, la contenció de la despesa i l'increment del rendiment del patrimoni. Paral·lelament, FUPAR ja està notant els primers símptomes d'aquesta recuperació del creixement i és que l'entitat social està experimentant augments de la facturació de l'ordre d'un 12% interanual. La Llar, el Centre Integral d'Educació per Adults, és l'altra fundació que, juntament a FUPAR, poden acabar el 2014 amb dèficit zero si es confirmen les previsions. Al contrari, el Centre Cultural mantindria desequilibris, tot i que s'estima que es reduirien un 30% en relació al 2013. Així, 2014 es preveu com l'any de la recuperació dels creixements de les activitats de les fundacions després d'uns anys marcats per la crisi i el dèficit. Els ambientadors pels cotxes... Que passen molt cotxe. Sí. El canvi climàtic podria estar augmentant els nivells de pol·len a l'aire a Catalunya. Així conclou un treball liderat per investigadors de la Universitat Autònoma de Barcelona. I és que les plantes tendeixen a augmentar la seva producció pol·línica en aquest context, amb temperatures més elevades i majors concentracions de diòxid de carboni a l'atmosfera. Els experts alerten que podria resultar un problema de salut pública, en el cas de les plantes que asseguren la seva pol·linització a través del vent.
Moltes d'aquestes espècies són altament al·lergògenes i amb un clima més càlid les concentracions de pol·len atmosfèric podrien incrementar-se. Aquesta situació estaria relacionada amb augments en la prevalença de l'al·lèrgia al pol·len en població catalana. El treball, publicat a la revista International Journal of Biometeorology, apunta que no tots els tipus pol·línics semblen estar responent d'igual manera al canvi climàtic. L'estudi també assenyala que l'increment es veu més accentuat en arbres que no pas en espècies herbàcies. Aquesta tendència, que ja havia estat observada en altres països d'Europa, ha estat analitzada des de l'any 1994 a diferents punts de la geografia catalana. Amb tot, l'estudi apunta que caldrien més anys de monitoratge aerobiològic per confirmar aquestes conclusions. Club Natació Terrassa i Mataró Quadis busquen a partir d'aquest dimecres a la tarda el premi del subcampionat de Lliga en el primer partit de les semifinals del play-off pel títol. Treure-li a l'Atlètic Barceloneta, que disputarà l'altra semifinal amb el Mediterrani, sembla ara per ara força complicat. El primer punt de l'eliminatòria es juga a la piscina exterior Joan Serra de Mataró, ja que l'equip de Beto Fernández va acabar pitjor classificat a la fase regular. El conjunt de Dani Nart ha preparat a consciència aquest partit i ha treballat sense sostre a la piscina de 50 metres de l'àrea olímpica per a una millor adaptació. Toca guanyar per sentenciar l'eliminatòria dissabte. I avui dia jo puc dir que ens podem trobar el millor Terrassa de la Lliga, de la temporada. M'espero un partit doncs, com el que som, dos equips molt igualats, dos equips que tenim solucions, bones defenses, un partit on probablement s'imposin un altre cop les defenses com va ser el partit d'allà, i que es resoldrà una mica per l'encert, per l'eficàcia que tinguem les nostres operacions en atac i en defensa, doncs, aquell equip que sigui molt més disciplinat. Jo crec que és clau començar bé la competició amb una victòria al seu camp, que és una de les seves armes, piscina descoberta, tenen molt bé agafat les mesures de la piscina, i jo crec que és clau aquest primer partit. I amb ganes de fer-ho molt bé, perquè el premi és molt important, és arribar a una final. Els precedents d'aquesta temporada són favorables al natació. A Mataró es van empatar a 5, mentre que a Terrassa els agarencs van completar un gran partit i van guanyar per 13 a 5. Dos enfrontaments que han estat claus perquè els de Nart hagin acabat en segona posició a la fase regular. Per aquest partit, el tècnic terrassenc no podrà comptar al 100% amb Òscar Carrillo, màxim golejador del seu equip i tercer de la Lliga, per molèsties a l'espatlla dreta. El segon partit de l'eliminatòria tindrà lloc dissabte a les 6 de la tarda a l'àrea olímpica, escenari també del tercer, si fos necessari, diumenge a la 1 de la tarda. L'equip femení de waterpolo del Natació Terrassa ha tancat la Lliga amb una victòria per 10 a 5 contra el Dos Hermanes de Sevilla. Un triomf que ha permès a les agarenques acabar amb la millor classificació del club en les seves 4 temporades a la divisió d'honor. Després d'una novena i dues vuitenes posicions, el conjunt de Xavi Pérez ha acabat la competició en 6è lloc. Tot i que era un partit intranscendent per als dos equips, el Natació Terrassa ha signat una arrencada magnífica. Un parcial de 5 a 0 entre el primer quart i els dos primers minuts del segon ha encarrilat la victòria agarenca. El descans arribava amb 7 a 2. A la represa, les agarenques han continuat mantenint la intensitat en defensa i han eixamplat les diferències amb dos gols més. El conjunt andalús no ha vist porteria fins que quedaven 3 minuts per al final del partit, maquillant el marcador. Un triomf que posa la cirereta a una gran temporada. Molt content per balanç de la temporada, crec que hem fet una molt bona campanya. Hem millorat respecte a l'any passat i això és el que buscàvem, créixer cada any una mica més i això hem fet. I el partit d'avui és una mica la línia dels últims partits, de les últimes setmanes, que estan molt enxufades. Ens ha fet ara curta la temporada, perquè és en el millor moment és quan hem acabat. I molt content, molt feliç i ja a descansar ara per l'any que ve donar més guerra. El partit ha significat també el comiat de Lourdes Rubio, que deixa el waterpolo després de més de 10 anys en natació. La terrassenca, que ha viscut en primera persona tots els èxits de l'equip, ha tingut el seu homenatge tant a la grada com al final del partit per part de les seves companyes. A
El Sant Cristòbal ha sumat aquest diumenge la cinquena victòria de la temporada després de guanyar 2-1 al Canyelles, un equip que lluita per mantenir la categoria al municipal de Can Anglada. Un triomf, però, que arriba tard per als parroquials que la passada jornada van confirmar el descens a la segona catalana. El Sant Cristòbal ha fet un bon partit, però, com ha estat la tònica durant tota la temporada, no ha estat encertat a l'hora de transformar en gol totes les ocasions que generava. La recompensa al major atreviment dels agarencs en atac ha arribat al 9 minut 18, quan José Sánchez ha fet l'1-0. L'equip de Toni Arjona i David Hinojo ha pogut fer el segon, però ha estat el Canyelles qui ha marcat abans el descans. A un minut per al final del primer temps, Canyi ha engaltat un xut per batre Dani del Río. En la segona meitat, el Sant Cristòbal ha continuat buscant la porteria visitant, però sense encert. La clau del partit ha arribat en el minut 71, quan Dani Zaragoza ha comès penal sobre Toni. Del Río ha endevinat el llançament de Canyi i del possible 1-2 ha passat al gol de la victòria garenca, en una clara errada de la defensa del Canyelles, que Néstor ha aprofitat per donar els 3 punts al seu equip en el minut 87. Tot i que queden 4 jornades per acabar la Lliga, el club parroquial ja treballa en la pròxima temporada. El futur més immediat és empezar a hablar ja con algunos chicos de aquí para la próxima campaña, los que quieran continuar aquí y los que el club quiere que continúen aquí. Y a partir de ahí, pues intentar consolidar la plantilla lo antes posible, hacer una plantilla competitiva y compensada en todas las líneas y a partir de ahí pensar en el ascenso. Dissabte, el Sant Cristòbal visita el Farners, un equip que encara no té garantida la permanència a la primera catalana. Fins a 800 corredors han pres part de la sortida de la segona cursa California Sports, tot un èxit de participació gràcies al bon temps i al bon ambient que han creat les condicions immillorables per córrer. La sortida i l'arribada es trobaven davant de l'establiment California Sports, al carrer Tren de Baix. Els corredors havien d'afrontar 2,5 km en sentit ascendent i la mateixa distància en sentit descendent, amb la Rambla d'Egre com a eix vertebrador de la prova. La gran novetat d'enguany, tot i la curta vida d'aquesta cursa, és que ha estat campionat de Catalunya, un títol que fins ara no estava homologat per la Federació Catalana en aquesta distància. Tot just és la segona edició, però pels responsables aquesta prova ja s'ha consolidat a la ciutat. La previsió és seguir apostant, perquè veig que, o veiem que la gent està contenta i si n'hi ha participació és que la gent li agrada. I nosaltres com... Els organitzadors també som atletes, perquè dins del Club Esportiu California Sports som atletes, doncs això ho vivim i ens agrada i és satisfacció doble, no? Veure que és participativa i a la vegada que la gent està disfrutant i l'agrada, no? El campió d'aquesta segona edició ha estat Omar Oxif, de la Joventut Atlètica Sabadell, que ha fet un temps de 14 minuts i 48 segons. La carrera és molt curta i són 5 quilòmetres i hemos subido un poco a un ritmo, van cambiando. Pero en la bajada hemos hecho unos cambios y en el kilómetro 3 me fui solo hasta el final. En categoria femenina, la primera en creuar la línia d'arribada ha estat la corredora de l'Agrupació Atlètica Catalunya, Míriam Ortiz, que ha aturat el cronòmetre amb 17 minuts i 17 segons. Iba con unas molestias y hoy venía un poco así dudosa. Y en principio quería salir controlando un poco la carrera detrás de la primera, pero yo corro, mi manera de correr es salir tirando, y quien pueda que me siga, y bueno, y así lo he hecho. He salido, los 2,5 km eran subida, que a mí la subida me gusta porque me va bien, pero luego ya a partir de kilómetro 3 se me ha hecho un poquito pesada, aunque a pesar de ser bajada, pero bueno. Una hora abans de la prova d'adults s'han fet les curses infantils amb una distància inferior i que han comptat amb la participació de 160 nens i nenes.